Xt, que m'han dit que se'n va. Sí, que se'n va, però ell no ho ha dit en cap moment i, a més d'això, ha comparegut davant l'opinió pública insistint amb el seu discurs farcit de mentides, nyaps i falsedats pròpies de tota la seva actuació durant els darrers 370 dies. Ara va i resulta que la víctima és ell? El ben cert és que no es convoquen eleccions i el que és pitjor encara, des del passat cap de setmana que es troben tancats a un despatx negociant la persona que l'ha de substituir d'ací al remat de la legislatura, Pepe Vox. La seva marxa sols resol una part ínfima de les reivindicacions, perquè volem votar.